Hola, nenes i nens. Avui us explicaré el conte del cranc ermità. Un cranc que va tindre que aprendre una bona lliçó. Una vegada hi havia un cranc ermità que vivia dins d'una llauna de pèsols. No sortia gairebé mai de casa, ni tenia finestres que donessin al carrer, ni obria la porta a les visites. Era un cranc molt rondinaire i antipàtic, el més antipàtic de tota la platja. I passava tot el sant dia amb les pinces encreuades. Però quan algun veí s'acostava a casa seva per demanar-li un favor, sempre contestava el mateix. Tinc molta feina i no et puc ajudar, i a casa meva no s'hi ve a molestar. Un dia, la gavina li va anar a demanar ajuda. La pobra havia perdut una ploma, una de les més importants a l'hora d'aterrar. Hola, senyor cranc, li va dir. No em podries pas ajudar a buscar la meva ploma a la sorra? Com que jo no tinc pinces, no puc cavar. El cranc, a l'altra banda de la porta, li va contestar rondinant. Tinc molta feina i no et puc ajudar. I a casa meva, per unes plomes, no s'hi ve a molestar. Un altre dia va ser la palmera de la platja que es va acostar a la casa del cranc. Estimat amic, em podries fer un favor? M'han caigut els dàtils i tinc l'esquena molt dreta. No em puc pas ajupir a collir-los. El cranc, traient el cap per la reixeta, li va contestar rondinant. Tinc molta feina i no et puc ajudar. I a casa meva, pels dàtils, no s'hi ve a molestar. Una vegada, el vent es va endur la bandera del castell de sorra. Com que vivia molt a prop de la llauna de pèsols, va alçar la veu i li va dir «Per favor, senyor cranc, jo amb prou feines em puc moure. No em podries pas agafar la bandera abans que no la perdi per sempre?» El cranc ermità, sense moure's del seient, li va contestar rondinant. Tinc molta feina i no et puc ajudar. I a casa meva, per les banderes, no s'hi ve a molestar. Un altre dia, les onades, abraçades les unes a les altres, es van acostar a la casa del cranc i li van dir Senyor cranc, no podries pas apartar aquestes pedrotes? Quan ens arrosseguem per la sorra ens hi fan mal. El cranc, com sempre, va contestar rondinant, de la llauna de pèsols estant. Tinc molta feina i no us puc ajudar. I a casa meva, per unes pedrotes, no s'hi ve a molestar. El cranc ermità era el més rondinaire i antipàtic de tota la platja. No havia fet mai cap favor. No havia ajudat mai a ningú. No s'havia parat mai a pensar que ell també podria necessitar l'ajuda dels altres. I aquest dia no va trigar a arribar. Un bon matí, la llauna de pèsols li va quedar petita. El gran ermità ja no hi cabia. Necessitava una altra casa més gran, però no li passava pel cap on anar-la a buscar. Era la seva primera mudança i ara a on es podia pas quedar amb les pinces creuades? Com que no sabia què fer, el cranc se'n va anar a demanar ajuda. Es va acostar a la gavina
i li va dir: «La casa se m'ha fet petita, o potser jo he crescut. No tens pas notícia, per casualitat, d'alguna casa més gran on puguin a viure?» «Ho sento, però estic enfeinada amb les meves plomes», va dir la gavina, i se'n va anar volant. El cranc ermità es va acostar a la palmera, es va abraçar al seu tronc i li va dir: «La casa se m'ha fet petita, o potser jo he crescut. No tens pas notícia, per casualitat, d'alguna casa més gran on pugui anar a viure?» «Ho sento, però estic enfeinada amb els dàtils», va dir la palmera, i va mirar cap a una altra banda. Al cap d'una estona, el cranc es va deixar caure a la sorra, al costat del castell, i li va dir: «La casa se m'ha fet petita, o potser jo he crescut. No tens pas notícia, per casualitat, d'alguna casa més gran on puguin a viure?» «Ho sento, però estic enfeinat amb la meva bandera», va dir el castell, i va aixecar el pont de llevadís. Finalment, el cranc es va banyar al costat de les onades i va suplicar: «La casa se m'ha fet petita, o potser jo he crescut. No teniu pas notícia, per casualitat, d'alguna casa més gran on pugui anar a viure?» «Ho sentim molt, però estem enfeinades amb les nostres pedrotes», van dir les onades, tornant al mar. El cranc, amb el cap cot, va intentar entrar a la seva llauna de pèsols, però no va poder. Estava trist perquè s'havia quedat sense casa. Pensava que no l'havia volgut ajudar ningú per haver estat tan antipàtic. Ara sabia que el que se sent quan demanes ajuda i et deixen de banda. El cranc ermità plorava. Ja havia après la lliçó, i així tot, els veïns de la platja se li van acostar per consolar-lo. I les onades li van fer un regal, una closca de cargol boira, preciosa i molt gran, que havien trobat al fons del mar. Aviat van haver enllestit la mudança. El cranc estava a la mar de content. Amb les pinces va obrir 2 finestres a la seva nova casa per poder veure el que passava a la platja, i no va voler que hi posessin porta, perquè si no hi ha porta no es pot rondinar des de l'altra banda. I aquest és el conte del cranc ermità. Espero que us hagi agradat. Bona nit.